Màquina automàtica de cargol en plataformes dobles. Funcionament fàcil, no cal dedicar molt temps a l'entrenament. Màquina petita amb aspecte net, estalviant espai. Alimentador automàtic de cargols per lliurar els cargols de forma contínua i suau. Accessoris personalitzats per contenir el producte. Bloqueig de cargols de forma ràpida i suau. La millor opció per a petites fàbriques per augmentar la productivitat i estalviar costos laborals.